Tret de sortida dels casals d'estiu. Uns 150 nens i nenes de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant, d'entre 4 i 12 anys, han començat avui els casals d'estiu que cada any organitza el Patronat Municipal d'Esports amb el suport de l'Ajuntament. Des d'avui i cada matí de juliol i agost, els infants podran realitzar un ampli ventall d'activitats. Hi ha entreteniment per a tots els gustos. Pels amants de l'aigua trobem esports nàutics com el windsurf, la vela, l'snorkel o el kayak. També trobem tennis, pàdel, futbol, handball o bàsquet pels que els agrada més tocar de peus a terra i activitats complementàries com la natació, excursions, pitjampat i hípica. Les diferents activitats intenten abarcar totes les poblacions i alhora aprofitar al màxim les possibilitats que tenim al costat de casa, com són el mar i la muntanya. Les activitats d'estiu d'aquest any intenten que els petits esportistes assoleixin una certa tècnica esportiva, aprenguin a comunicar-se amb els companys i també que tinguin l'oportunitat de descobrir noves activitats que s'apartin de les que es realitzen durant els mesos d'hivern. Eh, és un patronat d'esports i com a tal el que interessa és eh, la realització d'activitats amb un cert rigor, però que aquest rigor sigui l'aprenentatge, sigui la, la, assolir una, una tècnica i una, i una eficàcia esportiva amb aquella pràctica que, que No? No, no, el nostre plantejament en cap cas és el de voler ser una guarderia. Per tal de garantir la qualitat de l'aprenentatge i la tecnificació esportiva, des del Patronat d'Esports s'ha intentat posar èmfasi en fer grups reduïts i s'ha treballat en la formació dels monitors, la majoria dels quals són veïns del municipi. Realment, ens ha anat, ja sabeu que ha sorgit la nova llei de l'esport, de la professionalització de l'activitat física, i per tant el que ha fet el patronat durant aquest any ha estat, en primer lloc, per setmana santa, fer un curs de monitors en el Lleure, se'n van apuntar quasi la trentena, i ara s'ha fet un curs d'auxiliars a tècnics esportius. Amb això, què ens ha permès? Ens ha permès formar aquells nanos que hi ha any rere any amb el tema del, del voluntariat, participaven com a monitors i que aquest any ja d'una forma professional ja ells desenvolupen una activitat. Aquest estiu els més petits de la casa no tindran pas temps per l'avorriment.